El consum d'aigua a Barcelona. La major part de l'aigua que consumim els humans la destinem a l'agricultura i la ramaderia. Concretament, 7 de cada 10 litres. De la resta, una bona part, 2 litres de cada 10, va a parar a la indústria i al transport. El litre que queda és el que destinem a usos urbans i a l'aigua de consum directe. Ara bé, el consum d'aigua varia molt a cada país i a cada ciutat, tant pel que fa al volum com a l'ús que se li dona. A Barcelona, el 64% de l'aigua es destina al consum domèstic, un 29% a la indústria i al comerç, i el 7% restant als serveis municipals. De mitjana, els barcelonins gastem 122 litres d'aigua diaris. Una part important, el 30%, s'escapa cada cop que estirem la cadena del dipòsit del vàter. Un 20% el destinem a la dutxa i un altre 20% a la rentadora. A continuació hi ha el rentamans, amb un 10%. A rentar plats hi destinem el 9% de l'aigua que consumim a casa. L'aigua que fem servir per beure i fer el menjar, encara que siguin les dues activitats més importants, només representa el 5% del total. El 4% el destinem a netejar la casa i el 2% a regar les plantes.